Aquestes imatges són del passat mes de gener, però aquest diumenge reviuran a Caldes de Montbui. Els tres tombs, emmarcats en les festes de Sant Antoni Abat de la Vila Termal, són una de les activitats més genuïnes de la població i només passen un cop l'any, el primer diumenge després del 17 de gener. Aquest diumenge Caldes tornarà a acollir una passada dels tres tombs en la trobada nacional de la Federació dels Tres Tombs de Catalunya. Aquest és l'acte principal de la capitalitat catalana dels Tres Tombs, que Caldes ostenta des del passat mes de gener, quan va prendre el relleu a Igualada. El municipi preveu rebre més de 40 poblacions i uns 60 carruatges convidats. El punt de trobada i inici del recorregut serà el carrer Maria Aurèlia Campmany i els espais adjacents a la zona comercial del Tint. Començarà a partir de 11:45 del matí. La proclamació de Caldes com a capital catalana dels Tres Tombs es va fer el passat mes de gener, en el marc de la presentació de les festes dels 150 anys de la Facultat de Sant Antoni Abat. Poc després, Caldes va descobrir un document que certifica els 356 anys d'existència d'aquesta festa, gràcies a la investigació feta per la doctora Laia Soler Moreno. També hi ha lloc per això, clar que sí, és una festa, com diem, que ha de canviar, s'està actualitzant. Al final, és interessant que comentem això perquè no només hi ha gent de Caldes, no només...